Ui, si em fa de temps que em mantinc en català, perquè entenc que aquest esforç, tant per part dels que l'ensenyen com per part dels que l'aprenen, ha de tenir premi. I si canviem al castellà és com si els hi giréssim la cara. I també perquè vull trencar amb aquesta actitud de sotmetiment heredat i no el vull passar a la següent generació. Vull que els meus fills i els meus nets em vegin mantenint-me en català perquè sé que per ells és molt més important allò que veuen que faig que allò que els explico que han de fer. I si encara no ho heu provat, feu-ho, perquè com més ho poseu a la pràctica, més fàcil us serà. I et farà sentir bé, com alliberat. En el parlant del català a Terrassa trobareu tot tipus de reflexions interessants, enllaços a les nostres xarxes. Jo em mantinc en català.